Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Bé, el resum del ple d'aquest mes de març, jo crec que un dels fets més destacats és l'ampli consens i sobretot la bona negociació en tots els grups de diferents ideologies per poder tirar endavant la majoria de propostes i també la majoria de mocions. A nivell de propostes destacaríem el fet de les ajudes econòmiques que s'han fet la segona vegada de 1.500 euros ampliant el ventall d'establiments. Recordem que nosaltres en l'anterior ple aquest fet ja ho vam demanar. També destacar que es va eximir de pagar el que és el que resta de l'any de les terrasses, que també era un fet que el Partit Socialista es va interessar en l'anterior sessió plenària. I pel que fa a les mocions, m'agradaria destacar mocions que van presentar altres grups però que vam recolzar, com l'energia renovable, el tema del Dia Internacional de la Dona i dues mocions que nosaltres, el nostre grup, va presentar. Per una banda, el fet de demanar a les elèctriques, als subministradors elèctrics, que hi hagi menys talls elèctrics i que també hi hagi el fet de que es millorin les xarxes elèctriques per evitar el que són de tant en tant quedants a les fosques. I també recordem una altra moció, que més que una moció era una declaració institucional, on el Partit Socialista va tenir el consens de tots els grups i es va donar suport al món cultural de Martorell. I finalment jo crec que també una de les dels temes estrella va ser la declaració de tots els grups donant suport per demanar un projecte per la instal·lació d'aquesta empresa que tindria que fer aquí a Martorell, a la prop, en el Baix Llobregat Nord, el que serien les bateries elèctriques.